ha hagut un increment en tot el que és la demanda de trastorn d'ansietat, clínica d'ansietat principalment, i de tipus depressiu. Nosaltres parlem dels trastorns adaptatius, o sigui, reactius a la situació de pandèmia que hi ha hagut, que potser l'any passat no es manifestava a nivell psiquiàtric i psicològic i ara doncs, afloren o surten a la llum. La pandèmia de la Covid-19 ha fet estralls en la població en molts sentits. El confinament, la falta de contacte social i les restriccions han fet efecte en la població. Els pacients amb patologies prèvies que s'han aguditzat s'afegeixen als pacients que per primera vegada visiten una consulta de salut mental. Benvinguts a les notícies. De seguida aprofundim més en aquest tema. Abans repassem la resta de notícies destacades del dia al sumari. Un olotí aconsegueix que se li perdoni un deute de gairebé 40.000 euros. A través d'un bufet d'advocats s'ha acollit a la llei de la segona oportunitat, aprovada el 2015, per demostrar que no podia fer front als crèdits que tenia. Ara ha començat una nova vida a Andalusia. A partir d'aquesta setmana tornen propostes com el Circ a la Plaça o la Música al Parc dins la programació estiuenca de la Cua del Drac d'Olot. La majoria d'activitats són gratuïtes i a l'exterior, però amb aforament controlat i reserva prèvia d'entrada. La Unió Esportiva Olot anuncia 4 baixes de cop. Joel Aromí, Roger Escoruela, Genís Montolio i Pol Prats no seguiran la propera temporada. Els 3 primers es desvinculen del club i Prats torna a la sessió al Nàstic. A finals de l'any passat, l'Organització Mundial de la Salut començava a alertar sobre un nou símptoma provocat pels efectes del coronavirus, la fatiga pandèmica, un terme que serveix per descriure el cansament mental derivat de l'estrès provocat per la pandèmia. A la Garrotxa, la Covid-19 ha fet augmentar més d'un 20% les primeres atencions a salut mental i ha estat transversal des d'infants fins a adults. Són moltes coses les que ens ha deixat i també tret la Covid-19. Moltes d'aquestes coses les vam poder veure en els primers moments de la pandèmia, però d'altres no és fins ara quan ens n'hem començat a adonar. De fet, aquests primers mesos de l'any 2021 han augmentat en més d'un 20% les primeres consultes en adults de la xarxa de salut mental de la Garrotxa. Parlem dels trastorns adaptatius, o sigui, reactius a la situació de pandèmia que hi ha hagut, que potser l'any passat no es manifestava a nivell psiquiàtric i psicològic i ara doncs, afloren o surten a la llum. El confinament total, les restriccions de mobilitat, el toc de queda o la limitació de reunions socials tenien l'objectiu comú de reduir la interacció i la vida social per evitar el creixement dels contagis, però han tingut un fort impacte en el nostre benestar emocional. La salut mental se ressenteix, tant per les persones que prèviament ja tenien una alteració o un diagnòstic psiquiàtric, com les persones que no han tingut mai cap tipus de sintomatologia i ara apareixen quadres bastant inespecífics, com ara pot ser doncs, insomni, angoixa, preocupació, etc. etc. I no parlem de les persones que han passat el Covid o que han tingut familiars que, per desgràcia, s'han mort per el Covid, que llavors parlem doncs, de trastorns posttraumàtics o de dols que poden ser ben elaborats o, en alguns casos, doncs, dels patològics que es compliquen. Un dels segments de la població al qual afecta més el fet que l'oci i la vida social quedin aturats són els joves. Adolescents amb molta angoixa, amb quadres depressius, amb ansietats, no? Llavors, adolescents que han passat més per la conducta, no? Amb trastorns de conducta, molta ràbia, molta irritabilitat. En l'etapa infantil s'han detectat comportaments més irritables i entre els adolescents han augmentat molt significativament els trastorns alimentaris. Els adolescents estan en una etapa molt d'identificació pròpia, molt de reconeixement amb els iguals i amb els pares també. A la passada, amb 2 hores junts, també els conflictes entre els pares i els adolescents han anat també d'augment, no? I llavors el que no et deia abans, també els trastorns alimentaris, va ser un altre gran boom, no? Vull dir, ja vèiem aquí adolescents amb trastorns de la conducta alimentària, però això també ha augmentat molt les visites o les primeres visites en relació a la conducta alimentària. I si parlem de les persones grans, el tant per cent de casos detectats és encara més elevat. La manera de presentar-se la sintomatologia varia, depèn de cada col·lectiu i de cada edat, no? Evidentment, la gent més gran doncs, potser una mica ha tingut més problemes de soledat,
problemes de pèrdues de gent pròxima, problemes de tancament i d'aïllament i sobretot de soledat. La pandèmia del coronavirus ha afectat el nostre passat i està afectant el nostre present. Com afectarà ara la Covid-19 a la nostra salut mental a llarg termini? La cosa no s'acaba que hi hagi una vacuna, sinó que hi ha situacions que s'allargaran amb el temps. Evidentment, és a dir, no és tan senzill. Tot el contrari, quadres doncs, de dol patològic, de depressions, això continuarà i s'hauran d'anar tractant a mesura que anem anant assumint o anant apareixent aquests quadres. S'ha de veure com anirà evolucionant això, perquè és el que deia l'Ernest, sí que hi ha alguna, però això tampoc ara ens garantitza, no? Que podem passar un període com més tranquil, que es puguin relacionar, però no sabem després més endavant si hem de tornar enrere a nivell de socialització. I això, en veig, els crea molta angoixa, molta ràbia i, bueno, i ens han d'ajudar a gestionar tota aquesta part també, no? L'Àrea de Cultura i Educació de l'Ajuntament d'Olot ha presentat l'agenda de l'estiu, que rep el nom de la Cua del Drac. Aquesta setmana tornen propostes com el circ a la plaça o la música al parc, cada cop menys condicionades per la pandèmia. Amb l'inici de l'estiu, la Cua del Drac torna a bellugar amb propostes per a tots els públics. La capital garrotxina camina cap a una activitat cultural cada cop més normalitzada, que inclou una cinquantena d'activitats entre juliol, agost i setembre. Totes les activitats continuarem aplicant les mesures de prevenció de la Covid-19. Això vol dir que mantindrem distàncies, totes aquestes coses, i també mantindrem el control de l'aforament. El circ és un dels clàssics que no falla els dimecres al vespre a la plaça de Braus. Tenim el primer, l'inaugural, que és de la companyia d'en Jordi Serra, un artista de circ garrotxí, on hi haurà cable de gran alçada, hi haurà suspensió capilar, hi haurà tot de números bastant extraordinaris, i tancarem amb una gran trup, que són les Còniques, 8 dones, acròbates, equilibristes. Per tant, tenim una programació bastant excepcional aquest any, que podem una mica recuperar aquesta una altra vegada amb la presència internacional i les companyies grans a la plaça. També torna la música al Parc Nou els diumenges d'agost, enguany amb concerts de música d'arrel emmarcats en la celebració del 125è aniversari del naixement del músic Joan Tomàs, que va fer una gran tasca de recuperació de cançons de la Garrotxa. Per tant, tindrem intèrprets d'aquí d'Olot que estan treballant amb aquestes cançons recuperades, com pot ser l'Àngel Girona o el grup Niu. Però també tindrem figures molt destacades de la música d'arrel a Catalunya, com són Jaume Arnella o l'Artur Blasco. Als museus d'Olot, l'art contemporani pren protagonisme amb les exposicions d'artistes com Tate Lucena o la de la fotògrafa Maite Vieta. La col·lecció de fotografies de la Maite Vieta és de la Fundació Vilacases. El 3 de juliol també a la tarda inaugurarem una interessant i curiosa exposició a partir d'obres d'artistes d'art contemporani que posarem en diàleg amb les peces de la col·lecció del fons del Museu dels Sants. Tot i que moltes de les activitats són gratuïtes, es manté el sistema de reserva i descàrrega d'entrades a través del web d'Olot Cultura. A la mateixa pàgina es pot consultar la programació completa. A diferència del passat, aquest estiu ja es poden fer alguns viatges llarga distància i els països on les restriccions són més flexibles, com ara Mèxic o la República Dominicana, guanyen pes com a destinació. L'agència Olotina i Indrets Viatges assessora els viatgers d'acord amb les normatives Covid de cada país. Durant l'últim any, moltes parelles han hagut d'aplaçar el seu viatge de noces per les limitacions de mobilitat derivades de la situació sanitària. Aquest estiu, tot i les restriccions encara vigents, alguns s'han decidit a tirar-los endavant, amb el suport d'agències com Indrets Viatges d'Olot, especialitzades en aquest tipus de sortides. I aquest any, doncs, amb molta il·lusió, han dit ja no volem renunciar a més, i sí que és cert que han anat molt a última hora els novis, però estem fent viatges de noces i ara actualment també en tenim a fora. Han canviat, això sí, en algun cas el destí. Les illes Maldives, Jordània o el Carib són algunes de les destinacions preferides en els primers viatges de noces internacionals que ha planificat Indrets Viatges. Si abans de la pandèmia els organitzaven a gairebé un any vista, ara ho fan amb el temps molt més just, un mes abans i pendents en tot moment de la normativa del país de destí.
nosaltres els assessorem i estem seguint estrictament les restriccions que hi hagi. Llavors, si prèviament han de marxar amb proves, PCR, el que sigui, es lliga tot des d'aquí, inclús des d'aquí nosaltres estem lligant totes les proves que s'hauran de fer d'estí, per llavors poder tornar o fer canvis entre països. A més dels novis, molta altra gent torna a tenir ganes de canviar d'aires aquest estiu. Encara no es pot anar tot arreu, però sí que és possible fer viatges de llarga distància a països menys restrictius a l'entrada de viatgers. Estem enviant una mica la gent a països doncs, com poden ser Mèxic o la República Dominicana, perquè són països que no demanen, per exemple, PCR per entrar. Llavors són una mica més flexibles i a la gent també això per ells és un atractiu. La llarga distància doncs per nosaltres ara es limita una miqueta perquè hi ha pocs països on tinguem possibilitats d'anar, però tot i això doncs estan venguent Egipte, Jordània, per exemple, Dubai i Maldives. Seychelles també és un país molt interessant doncs, per poder doncs, fer aquest viatge de llarga distància i que més o menys són viatges que són a partir d'uns 8-10 dies. Tant per una qüestió normativa com de preus, el Carib està entre les destinacions preferides dels que s'atreveixen a fer un viatge més llarg i volen evitar la massificació que es preveu en illes més properes com les Balears o les Canàries. I avui coneixerem una història que no pintava gens bé, però que va acabar amb un final feliç. Es tracta d'un deute que, a través de la llei de la segona oportunitat, s'ha perdonat a un deutor. No és habitual sentir-ho, però des que va entrar en vigor el 2015, aquesta llei ha ajudat a centenars de persones a tornar a començar. En el darrer any, més de 1.000 persones van acollir-se a la llei. Soc en Xavi Martínez, soc nascut a Sant Joan de les Abadeses. Vaig, arrel de la primera separació, em vaig anar a viure a Banyoles, que va ser on em va començar la deute. Estava cobrant bé, tenia feina, cobrava bé. A part que fas hores, guanyes calés, doncs què passa? Que et vas embarcant en moltes coses. Llavors què passa? Que arriba un moment que et separes, et quedes sense feina, val? Tot se't complica. Te'n vas a viure sol, no és el mateix que entrin dos sous que n'entri un. Llavors què passa? Que vas demanant targetes, vas tirant d'aquí, vas tirant d'allà, i això l'únic que fa és que fas una bola molt gran. En un moment donat, a en Xevi la vida se li va posar molt cost amunt. No sabia com fer-ho per pagar les quotes de cada mes, en un deute que va arribar gairebé als 40.000 euros. Va deixar de pagar perquè no podia assumir-los i els creditors van portar-lo als tribunals. Qualsevol en aquesta situació, sense cap tipus de recurs i amb una operació pel mig que li impedia treballar, hauria tirat la tovallola, però es va aferrar una última oportunitat. Vaig veure pel Facebook, em sembla que va ser pel Facebook o per la televisió, perquè també surt, això de reparar tu deuda. Vaig pensar, ja m'ho provaré. Em van dir, molta gent em deia, això segur que pagaràs, i al final l'únic que faràs serà perdre més calés. Dic, jo ho he de provar, perquè igualment no tinc res a perdre. De fet, es va aferrar a la llei de la segona oportunitat, aprovada l'any 2015, per demostrar que no podia assumir el deute. Permetia a totes aquelles persones físiques, i també els autònoms, a poder cancel·lar tota la deute privada que tinguin i gran part de la deute pública. Ara mateix portem 15.000 clients a tot l'estat i concretament en Catalunya més de 4.000 clients. Ara mateix portem més de 40 milions d'euros cancel·lats a quasi 500 persones. Són números només d'aquest bufet d'advocats. L'any passat a Catalunya van arribar fins al jutjat més de 1.000 casos similars. Per aconseguir la condonació del deute s'ha de demostrar que es tracta d'un deutor de bona voluntat, és a dir, que vol pagar, però no pot. A les comarques gironines, on l'any passat van haver-hi 110 casos com el d'en Xevi, cada any creix el nombre de persones que volen acollir-se a aquesta llei, pensada per tenir l'ocasió de tornar a començar. És una llei que realment val la pena. Val la pena perquè ha ajudat a molta gent. Ara en Xevi viu a Còrdoba, cobra 600 euros perquè no pot treballar per problemes físics. Ha de començar de nou i espera que després de les operacions que té pendents, la vida li deixi aprofitar aquesta segona oportunitat. És com tornar a començar de nou. No tinc cap deute, és una alegria, és un descans molt, molt bo. Vull dir que jo aconsello a tothom que tingui problemes, que no dubti en fer-ho, trucar, perquè per trucar no paga res. La massificació dels espais naturals preocupa i per això les regulacions d'accés a aquestes zones cada cop són més freqüents. Els responsables del Parc Natural de les Capçaleres del Ter i del Freser estan satisfets del funcionament dels primers dies de limitació d'accés a la carretera de Fontalba i a les Gorgues del Freser. Consideren que cal fer pedagogia de la cura de l'entorn i està alerta que el gruix dels visitants no es concentrin ara en altres punts.
Bon balanç de les primeres jornades de control d'aforament al Parc Natural de les Capçaleres del Ter i del Freser. Els primers 4 dies, a la zona de Fontalba s'ha arribat al límit de 100 vehicles. Als punts de control hi ha informadors que en tot moment detallen el perquè de les mesures dictaminades i recalquen que no es prohibeix, sinó que es regula. D'aquesta manera es vol esponjar el gruix de visitants en aquestes zones fràgils on hi ha flora i fauna associada. En línies generals estem contents. Pensem que s'ha fet una bona regulació, pensem que ha arribat a bastanta gent, tot i així no ha arribat a tothom i per tant ens hem trobat a gent que quan arribava no sabia de què li estaves parlant, però els explicaves, fas pedagogia i ho entenien. La gran majoria ho ha entès i pensen que és una bona acció. Les regulacions que s'han vertebrat a través de l'Ajuntament de Queralbs tenen l'objectiu de compatibilitzar la protecció del paisatge, la flora i la fauna amb la pesca, l'agricultura, la ramaderia i, com no, les activitats d'oci i les turístiques. Van sorgir d'un procés participatiu on persones i entitats del territori van poder fer les seves aportacions. Hem buscat doncs la col·laboració totalment desinteressada, que a més s'hi han implicat moltíssim, que és el cos de Mossos d'Esquadra i el cos dels agents rurals, que ens han donat un cop de mà amb el sentit doncs d'anar controlant, d'anar vigilant, d'anar veient doncs, si hi ha algun vehicle que no compleix, doncs si s'ha de denunciar, doncs es denuncia. No? Tota aquesta gent, Ajuntament, Mossos d'Esquadra, agents rurals, Fundació MAP, personal propi del parc, doncs si no hagués sigut aquesta pinya de gent, no haguéssim pogut tirar endavant aquest projecte. Amb l'entrada en vigor d'aquesta prova pilot de regulació d'accés, el perill és que es puguin massificar altres espais. Anar veient si vestim un sant i si se'n desmunta un altre, no? Per tant, haurem d'anar veient com va tot i trobar l'equilibri, perquè pot ser que si regulem aquí, doncs se'ns acumuli gent en un altre lloc. Ho estem vetllant perquè si realment ens passa això, tenir plan B, que seria allò doncs, parar amb els ajuntaments respectius, a veure com ho podem fer per repartir la gent i que no vagi tot a parar mateix. Els diners que recapti l'Ajuntament de Queralbs amb aquestes noves mesures per accedir a l'espai s'invertiran íntegrament en el manteniment de la pista forestal, la senyalització i les barreres i en la millora dels hàbitats mateixos. Aquesta prova pilot no afecta els veïns de Queralbs ni els pagesos i ramaders de la zona. Ara és el moment de fer una pausa. A la tornada als esports anirem fins a la Vall d'Hostoles, on parlarem amb l'equip de futbol de Sant Feliu, que està pendent de saber si l'any que ve és equip de tercera o de quarta catalana. I a la contraportada creuarem la comarca per anar cap a Tortellà, on els mostrarem una alternativa al plàstic per allargar la vida de les verdures un cop collides, les bosses de roba de la Cerva Orgànica. Tornem de seguida. Fins ara. La Federació Espanyola de Futbol va publicar ahir les dates dels inicis de les competicions de la temporada vinent. L'Olot ja sap, doncs, a quin grup jugarà, quins seran els seus rivals i el cap de setmana que li tocarà començar a rodar. El que també es va saber va ser que, si tot va bé, a l'estadi municipal no hi haurà, més d'un any i mig després, cap límit d'aforament. La Unió Esportiva Olot ha anunciat avui que Joel Aromí, Roger Escoruela, Genís Montolio i Pol Prats no seguiran la propera temporada. Els tres primers es desvinculen del club i Prats torna de la sessió cap al Nàstic. 4 baixes de cop que van esclarint una mica com serà l'Olot de la temporada vinent. Un equip pràcticament nou. Només Batalla Blázquez i l'entrenador, Albert Carbó, tenen un lloc confirmat al primer equip. El que ja se sap de segur és el cap de setmana en el que la pilota començarà a rodar en partit oficial. No serà fins al 4 i el 5 de setembre, dates on es dona el tret de sortida a la 21-22. La federació va donar a conèixer ahir aquestes dates i ara s'està a l'espera del sorteig del calendari. El que ja se sap, si tot va bé, és que quan comenci la Lliga, als estadis de futbol no hi haurà límit d'aforament. Imatges com aquesta, per tant, no s'hauran de tornar a repetir. Ni tan sols aquesta. L'Olot espera que sigui un anunci definitiu, perquè ha trobat a faltar d'allò més el seu públic durant aquesta temporada. Doncs sentíem que teníem un deute amb ells, un deute i que esperem que aquest any, la temporada que comença en breu, puguem en part solucionar-ho. A banda de les quotes de soci, els ingressos per taquilla són un dels petits motors de l'economia anual del club, que enguany han estat de zero, perdent una xifra molt significativa. Vull dir, no vam tenir cap ingrés de taquilla, com et deia, van entrar només socis i evidentment
ningú va pagar. Vam reservar totes les places pels socis i vam deixar, doncs, això, un import important. Vull dir, l'ingrés de taquilla pel club i per un club així humil com nosaltres és molt important. Jo crec que estem parlant de 4 zeros. En tot cas, si fem cas de l'anunci del govern estatal, la temporada vinent el públic tornarà als estadis amb un 100% de l'aforament i la Unió Esportiva Olot espera fer una gran temporada i gaudir-ho amb entrades de 1.000, 1.500 o, per què no, 2.000 persones al seu estadi. Aquest cap de setmana va finalitzar la Lliga a la tercera i a la quarta catalana. Enguany cap equip carrutxí ha aconseguit l'ascens. N'hi ha un, però, l'Hostoles, que està pendent de saber si l'any que ve és equip de tercera o de quarta, depenent de les votacions de l'Assemblea de la Federació Catalana aquest dimecres respecte als descensos al futbol territorial aquest curs. La temporada al futbol territorial finalitza amb pocs canvis pels diversos clubs garrotxins, per tots excepte per l'Hostoles, que ha finalitzat la temporada en el darrer lloc al grup 18è de la tercera catalana, el que en condicions normals suposaria perdre la categoria. La Federació Catalana de Futbol va decidir suspendre la segona catalana aquest curs, però tot i que molts equips de tercera van demanar no jugar, al final s'hi han vist mig obligats. Amb tot, fa uns mesos l'ens federatiu català va decidir deixar en mans dels clubs decidir si aquesta temporada hi haurà descensos o no, donades les complexitats que ha ocasionat la pandèmia. Tot es decidirà a l'assemblea d'aquest dimecres. Tot i que no ha estat una temporada fàcil per l'Hostoles, mirant els resultats, des del club accepten la decisió que s'acabi prenent. Una temporada que ja inicialment alguns dels clubs ens vam ajuntar per intentar anul·lar-la, malauradament no va ser possible. Tampoc creiem que acabaríem amb la posició que hem acabat, però bueno, entre unes coses i unes altres el fallar ens hi hem portat i és el que hem d'acceptar i ja està. O sigui, no hi ha res més a treballar, l'any que ve passant-nos-ho bé. L'Hostoles va finalitzar la temporada imposant-se al Club Futbol Les Planes en el derbi de la Vall d'Hostoles. En cas de baixar, aquest tradicional derbi que dona vida a un i altre poble es perdria i des del conjunt planenc esperen que finalment a la votació es decideixi perdonar els descensos aquest curs. Espero, tant jo com Les Planes, que la votació que es fa el 30 de juny a Blanes, que es fan la federació es fa una votació per veure qui baixa i qui no baixa, doncs tinguem, entre tots puguem votar que no i que l'Hostoles tampoc baixi, perquè vulguis o no hi ha rivalitat entre els pobles, però jo penso que tant Les Planes necessita l'Hostoles com l'Hostoles necessita Les Planes de la mateixa categoria, perquè hi ha caliu de futbol i bueno, és important que hi hagi gent al camp i aquesta rivalitat fa que hi hagi futbol al pobles. Aquesta temporada, el millor equip garrotxí a la tercera catalana està per veure si serà el Club Futbol Les Preses, tercer classificat, o el Sant Privat. Aquest últim li queda un duel pendent contra el Garrotxa. El millor garrotxí a la quarta catalana ha estat el Sant Pere Màrtir, que ha finalitzat segon. L'estiu és una de les temporades de l'any més productives a l'hort. Avui acabem mostrant-los una alternativa al plàstic per allargar la vida de les verdures un cop collides. Es tracta de les bosses de roba de la serva orgànica, creades i produïdes a la Garrotxa. Les bosses de roba són una alternativa senzilla i sostenible per conservar millor les verdures a la nevera. L'Aina Virgili ja feia temps que n'era usuària, però les havia de comprar a través d'internet als Estats Units. L'únic problema que tenia era que no estava produït aquí, no? I això em generava cert conflicte a nivell de coherència interna i em vaig decidir a emprendre i fer el mateix producte, però de proximitat. Així va néixer la Serva Orgànica, una marca de bosses de cotó integral produïdes en petits tallers de la Garrotxa. Utilitzar-les és ben senzill, no genera residus i allarga la vida de les verdures. Un cop net i llavors simplement hem d'agafar la bossa i submergir-la en aigua o sota l'aixeta. Ben xopa i un cop està xopa l'escorrem una miqueta, no massa tampoc, perquè ens interessa que tingui humitat, aquesta és la màgia. Aquesta és la idea, no? Sí. Conservar les verdures amb humitat. Exacte, la diferència del plàstic és que el plàstic impermeabilitza i acaba doncs podrint la verdura, no? En canvi, el cotó el que fa és mantenir una humitat i mantenir-la fresca. Hi hauria coses que no, com per exemple una ceba, una patata, perquè no vol gens d'humitat, però les coses així que tenen fulla, les carxofes, els enciams, les bledes, tot aquest tipus de verdura, realment sí. La parada del mercat setmanal d'Olot, que regenta la Núria Franc, la Marieta, és un dels punts de venda de les bosses de la Serva Orgànica, un producte garrotxí que ja es pot trobar en botigues físiques de tot Catalunya i també per internet. Com sempre, avancem breument la previsió del temps.
Després d'algunes nuvolades aquesta tarda, demà la situació sembla que millora i el sol no solament serà protagonista al matí, sinó que es mantindrà també per la tarda. Les temperatures seran similars a les d'avui, amb màximes que fregaran els 27 graus. Doncs de seguida el nostre company Sergi Càrceres els donarà més detalls d'aquesta previsió. Nosaltres, abans de marxar, fem un resum d'alguns dels titulars d'avui. En el que portem d'any, un 20% més de persones majors d'edat ha acudit per primera vegada a la xarxa de salut mental de la Garrotxa. La pandèmia ha suposat un augment de casos d'insomni o angoixa en adults i entre els més joves s'ha traduït en més trastorns alimentaris i alteracions de conducta. Un olotí aconsegueix que se li perdoni un deute de gairebé 40.000 euros. A través d'un bufet d'advocats s'ha acollit a la llei de la segona oportunitat, aprovada el 2015, per demostrar que no podia fer front als crèdits que tenia. Ara ha començat una nova vida a Andalusia. A partir d'aquesta setmana tornen propostes com el Circ a la Plaça o la Música al Parc dins la programació estiuenca de la Cua del Drac d'Olot. La majoria d'activitats són gratuïtes i a l'exterior, però amb aforament controlat i reserva prèvia d'entrada. La Unió Esportiva Olot anuncia 4 baixes de cop. Joel Aromí, Roger Escoruela, Genís Montolio i Pol Prats no seguiran la propera temporada. Els 3 primers es desvinculen del club i Prats torna a la sessió al Nàstic. Doncs nosaltres ho deixem aquí. Recordin que poden trobar totes les notícies del dia al garrotxadigital.cat i l'última hora a les xarxes socials d'Olot Televisió. Que vagi bé, bona nit. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Comencem veient aquesta imatge de la Josefina Colomer amb aquests núvols baixos que hem tingut a primeres hores del matí i aquest cel radiant, una dinàmica que canviarà a partir de la tarda. I és que esperem ja molt més núvols baixos, fins i tot amb 4 gotes que poden aparèixer puntualment per la tarda i unes temperatures que seran molt semblants a les d'ahir, amb unes màximes entre 26 i 27 graus, per exemple 27 a Olot, també a Besalú 27 graus de màxima, o 26 a la vall d'en Bas. Les mínimes seran bastant fresques, fregant els 15-16 graus. Per demà esperem una situació molt més tranquil·la, tornarem a tenir moltes estones de sol pel matí, per la tarda tornaran a créixer núvols baixos, però no esperarem precipitacions, les temperatures sí que aniran augmentant, i és que s'espera que al cap de setmana els valors superin els 30 graus de màxima. A les regions veïnes esperem algunes precipitacions, sobretot pel Pirineu i Prepirineu, alguna tempesta puntual per Puigcerdà i molt de sol a la Costa Brava. Alguns núvols que es formaran de tarda, pel matí un gran predomini del sol. I els pròxims dies seguirem amb aquest ambient variable, amb sol pel matí, alguns núvols per la tarda. Ja no s'esperen pluges, almenys fins a finals de setmana. Com diem, aquestes màximes que aniran augmentant i s'espera que entre divendres i dissabte els valors arribin a 30-31 graus. Les nits també seran més càlides i amb prou feines baixaran dels 20 graus. I acabem amb aquesta imatge d'en Joan Arespa des d'Olot amb un clar exemple del que ens espera aquesta mateixa tarda, un ambient molt més ennublat i fins i tot pot haver alguna precipitació com aquesta cortina d'aigua que es veu al fons. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància.
cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. I aquesta setmana destaquem